Bon dia, tarda o nit. Jo em dic Amelie. I jo, Víctor. I avui us anem a parlar de Búnquers! Això és un búnquer i allí n'en tenim un altre. Víctor, per cert, tu què saps dels búnquers? Tinc entès que els búnquers o nius d'ametralladora es van construir a l'any 1936, del començament de la Guerra Civil. Són unes petites fortificacions per a defensar-se d'embarcacions feixistes, preparades per a resistir petits projectils. Estan situats entre la platja Marjal i Sol del Riu. Estan fets a base de maons, formigó, morter i ferro. Al llarg de la costa es poden trobar fins a 5 búnquers. Un dia que interessant. I tu, Amelie, què saps sobre el búnquer de la muntanya? Mira, el búnquer de la muntanya està ubicat a la serreta